l'objectiu o l'excusa en aquest cas seria crear un videojoc. Ens donen normalment una temàtica i mitjançant aquesta temàtica tenim diversos alumnes que treballen, per exemple, tenim el programador que programaria el joc. Tenim dissenyadors que el que fem és agafar i ha de dissenyar el personatge, tenim gent que s'encarrega de muntar la música, d'editar-la, i tenim gent que, per exemple, es dedica a lo que relaciona la temàtica que s'està fent juntament amb el videojoc. O sigui, encara que només sembla que s'ha de fer un videojoc i el que farem serà programar, això és fals. O sigui, el ventall que obre és molt, molt més gran. La programació no ens vam saber organitzar, no vam saber... Pensàvem que seria més fàcil i després ens vam donar compte que no podíem fer tot el que haguéssim volgut i ens vam donar compte massa tard, aleshores no ens va donar temps d'acabar-la, però tot l'altre sí que va anar més o menys bé. Els europeus, en els quals donaven uns diners i s'organitzava diferents col·legis, associacions, etc. I el que feien era agafar i crear un videojoc. Què va passar? Que aquests fons europeus es va finiquitar, es van reduir. I les persones que participaven a State Game Jam van dir: escolta, això ho podem fer millor, això ho podem continuar i ens organitzem. Llavors fa 3 anys que vam començar a treballar a Game Jam, ja no d'aquests fons europeus, sinó a través, per exemple, el City Lab de Cornellà, que és on nosaltres anem a fer la Game Jam. No, ja vaig anar l'any passat i com que em va agradar, doncs aquest any també he anat. Jo crec que ha sigut una experiència molt positiva perquè vam treballar tots en grup i tot i que teníem diferents edats, doncs vam saber complementar-nos una mica entre tots. Tenim un programador, normalment, un o dos, però tenim també un dissenyador, que és el que farà el personatge. Tenim una persona que editarà el que és la música i després tenim aquesta persona una miqueta responsable de tot el que és el projecte. Érem 4 participants en cada grup i hi havia un que era l'artista, o a vegades 2 perquè tenia molta feina. Després estava el programador i el que s'encarregava de la narrativa, el PowerPoint i totes les altres coses. La manera que tenim d'escollir-lo és pels interessos que tenen els nois. Nosaltres sabem que tenim aquí a l'ESO persones que són molt bones dibuixants, llavors els proposem i ja les agafem. Gent que lidera molt bé, per exemple, o gent que li agrada el tema de la programació. O sigui, nosaltres escollim aquest aspecte. Sí, sempre, en el moment que diem escolta, que anem a la Game Jam, la gent s'apunta. Ara mateix, dintre de l'escola, és una data importantíssima. No, ja vaig anar l'any passat i com que em va agradar l'experiència, doncs vaig decidir repetir. Jo era l'artista i també vaig ajudar a programar una mica. En principi som una escola que creiem i apostem per les noves tecnologies i per tant és una manera que els nens aprenguin divertint-se. I aprenen molt. Doncs a mi em va agradar moltíssim perquè estaven companys de l'escola i de la meva classe, que són amics meus, i doncs em va tocar un grup molt bo i m'ho vaig passar molt bé. Doncs sí, em va tocar fer un discurs i vaig pensar que seria important sobretot destacar el del treball en grup perquè jo crec que era de les coses més importants i doncs vaig parlar del treball en grup, de que cadascú havia d'interpretar un rol, que era molt important l'organització, que és important que tots els rols es complementessin. Tenim unes complementàries i en aquestes complementàries el que fem és agafen i normalment treballen en grups i se'ls dona que s'ha de fer un projecte. I aquest projecte pot ser, per exemple, en el nostre cas, al principi, al primer cicle, generar videojocs a través de diferents temàtiques. Després, quan arriben al tercer i quart de l'ESO, canviem una miqueta i ja comencem a treballar en robòtica, amb el que és EV3, amb Lego, i ja comencem a mirar per la competició de la First Lego League. I és això, s'ha fet de projectes,
I una cosa que nosaltres ensayem és que, clar, que han de fer ensayo-error. I està bé perquè d'aquesta manera ells el que aconsegueixen és aquesta frustració de que no es les surten les coses a la primera, llavors li han de donar la volta per acabar de tenir la solució. Era un carret de la compra que anava per al supermercat i tu havies d'anar seleccionant els elements que et sortien en una llista. Aleshores, el que tenia de diferent de les altres era que la llista apareixia durant 5 segons al principi i després desapareixia i tu t'havies de recordar de tota la llista de la compra. Ja normalment ens ho comenten, que no és només que el videojoc estigui ben programat, sinó que a més ha de tenir una història coherent, per tant hi ha algú darrere que ha escrit aquest guió de la història, o ha d'haver-hi un dissenyador del videojoc on es tenen en compte la creació dels personatges o la creació dels fons del videojoc. Els escenaris. Clar, aquesta part seria potser la més creativa, després tindríem la persona que lidera el grup, que soluciona els problemes, que quan entren en tensió intenta equilibrar una mica cap a una banda o cap a una altra. Jo crec que es treballen diferents habilitats, tant lingüística com artística, com digital, com personal i social. Sí, perquè aprens molt, sobretot, no només de robòtica, que és el tema, sinó també dels altres temes més que no pots aprendre en una escola, a organitzar les coses, a tenir paciència, a saber treballar en grup, a poder aprendre a perdre també, que és molt important. Sí, jo tornaria perquè encara que hi ha hagut moments que no ens podíem organitzar, m'agradaria més que res per això, saber que ho podria millorar de cara a l'any que ve.